Bé, doncs, bon dia de nou. Avui parlarem sobre Van Gogh, aquest gran artista. Un artista pobre artista, perquè va ser un artista que va patir molt. Era un home realment que tenia atacs de malenconia, així se n'hi deia, no? Aquests atacs de depressió, no se sap si eren esquizofrènia, que realment van fer que ell mateix, de forma voluntària, s'ingressés en un sanatori, no? Era un home que no va saber acabar res, no va acabar les carreres, no va acabar les feines, volia ser missioner i el van fer fora, va fer teologia però no li va agradar l'ensenyament i va acabar marxant, es va posar a treballar per una galeria i també el van fer fora, és a dir, era un home que realment no va acabar res del que va començar, ni tan sols a Arles, que tots sabeu, evidentment, que va anar a Arles al final, on volia crear una comunitat d'artistes per tal de crear de forma comunitària. No? Així doncs, podem parlar d'un artista molt diferent, d'un artista molt marcat per la seva personalitat, d'un artista molt marcat per la seva malaltia, del qual parlarem avui i ja comencem a compartir pantalla per tal de començar a parlar de Vincent van Gogh. No? Aquest senyor és realment un pioner de les avantguardes i, sobretot, un pioner de les avantguardes expressionistes. Què vol dir això? Hi ha dues grans vies en l'art, la via expressionista i la via científica. L'expressionista és aquella que el que fa no és imitar, sinó expressar per damunt de tot els sentiments, les emocions, les sensacions inclús, i dels que podem destacar a Gauguin, a Van Gogh i sobretot com a antecedents, per exemple, a Munch o a Schiele, que són artistes que el que faran és trencar amb l'acadèmia i anar a fer un art molt més arbitrari, molt poc imitatiu, que a poc anirà preparant, diguéssim, les bases de les avantguardes. No? Per exemple, tot això derivarà en el fauvisme, per exemple. La via científica, en canvi, eren uns artistes que no els interessava tant expressar emocions, temes, continguts, crítiques, sinó més aviat fer exercicis de forma. Eren més formalistes. D'aquí podríem parlar, per exemple, de Cézanne, que és el gran pioner del cubisme. La via expressionista té molt en compte que en aquell moment el món es divideix té dues cares, no? El món de la revolució tecnològica, científica, del telèfon, del cotxe, de l'electricitat, etc. Però, per una altra banda, totes aquestes classes socials que són les que fan possible tota aquesta revolució, segona revolució industrial, no? Sembla ser, no? Amb aquesta gran auge de finals del segle XIX, no? Que ho fan possible, però a la vegada els nens, com veieu aquí, treballen, dones i nens, etc. I hi ha una gran desigualtat social. No? Aquest canvi de la societat a finals del segle XIX el percep Van Gogh, el percep Gauguin i s'hi oposen fermament. Hi haurà així dues vies de l'art, potser una més expressionista, Van Gogh, Gauguin, el fauvisme, Munch, Schiele, que sigui antimaterialista, que proposi un compromís social amb el comunisme, per exemple, que digui, escolta, ens estem anant cap a la guerra, la Primera i la Segona Guerra Mundial, que adverteixin dels perills de la mecanització, del capitalisme, etc. Una branca que podríem lligar amb les grans descobertes de Freud, de l'inconscient, amb les grans descobertes de Nietzsche, de l'instint, donant valor a tot allò irracional, a tot allò autèntic, instintiu, irracional i no racional, no tècnic, no científic, no racional, no lògic, i en canvi una altra línia que seria més científica, en la que els artistes s'interessen per les noves descobertes científiques, per les noves vies de la tecnologia, per la forma, no tant pel contingut, sinó per la forma, com he dit abans, de les obres d'art, que es veuran influenciades per les grans descobertes tecnològiques, com per exemple la velocitat dels trens, dels avions,
dels cotxes, les noves teories òptiques, per exemple, les noves descobertes de l'espai i del temps, de la gravitació, etc., que influiran, per exemple, sobre el cubisme. I el gran pioner d'això serà Cézanne. Per tant, a una banda tenim Van Gogh, Gauguin, i a l'altra banda tindríem Cézanne. Aquestes vies es van allargant en el temps, com veiem aquí, a l'esquerra una via molt evasiva, una via molt expressiva, en què la forma esdevé molt arbitrària. Veiem obres de Van Gogh, de Gauguin i a baix dels expressionistes alemanys i la Madame Matisse dels fauvistes. Colors arbitraris, colors diferents dels reals i colors, per tant, que sobretot expressin. En canvi, a la dreta veiem que els colors no són molt importants, que els temes tampoc ho són. Si bé a l'esquerra els temes ho són molt, no? Les tahitianes, la gent que es passeja pels carrers de Berlín, les prostitutes. A la dreta són simples, avorrides, inclús natures mortes, com aquests bodegons que tenim aquí, o un retrat que al final és igual de qui sigui, perquè el que importa és que s'està reflexant la quarta dimensió, s'està trencant amb les lleis de la perspectiva i, per tant, és una via molt més científica, molt més positivista, que té interès pel moviment, per la psicologia de les formes. Per exemple, aquí en el moviment hi veiem quadres futuristes del moviment d'un cotxe, del moviment d'un gos, del moviment d'una ciutat. Tot això seria la via científica, mentre que a l'altra banda hi veiem els dadaistes, hi veiem a Kandinsky o Franz Marc, tota aquesta gent nihilista, que arriben les grans corrents espirituals de l'Orient, el budisme, l'antroposofia, la teosofia. Es busca una anada cap a allò espiritual i no pas cap a allò científic i tècnic, una anada cap a l'inconscient amb el surrealisme, un compromís amb la societat, mentre que a l'altra banda hi veiem obres de la Bauhaus que volien fer una societat millor a través també de les noves tècniques aplicades al disseny. Dins d'aquest context situem a Van Gogh, dins d'aquesta via expressionista, que és la gran antecedent de les avantguardes expressionistes com el fauvisme o el surrealisme. Això vol dir que Van Gogh inicia una via que prima l'expressió i no la imitació de les coses, i en el cas de Van Gogh a través d'un gest, i no tant d'un color, però d'un gest molt arbitrari, molt nerviós, molt poc imitatiu. Vincent van Gogh neix l'any 1853 i mor molt jove l'any 1890 després de suïcidar-se, de tirar-se un tret al pit. El seu pare era un pastor protestant d'allà d'Holanda que tenia uns sermons molt durs, uns sermons molt rígids. Era un home rígid, era un home dur amb el seu fill, d'aquesta mentalitat tan pròpia de la Holanda d'aquell moment. I la mare, Anna Carbentus, era una dona que va iniciar Van Gogh en els plaers de la naturalesa, en els plaers de sortir a passejar, que era el passatemps favorit de la família. Estan a Zundert, prop de Breda, i la Anna Carbentus, a qui veiem aquí dalt, retratada pel seu fill, li ensenya la flora, li ensenya la fauna, recullen plantes i animals i estudien a casa amb la seva mare. Són molts germans, són 6 germans, un d'ells mort, també se deia Vincent, i probablement aquestes visites a la tomba del seu germà mort, Vincent, podrien haver induït a Van Gogh també aquest aspecte tan espiritual que determina la seva vida. L'internen a Schevenbergen, té una educació secundària a Tilburg amb bones notes, era un home intel·ligent i sobretot que destacava en els idiomes. Van Gogh parlarà moltíssims idiomes, anglès, francès, alemany, de forma perfecta. El seu pare, us he dit protestant, volia dir calvinista. Esclar que a Holanda triomfa el calvinisme, porta la casa parroquial allà a Zundert i aquests sermons de missa seran fonamentals per entendre a Van Gogh.
El Van Gogh, aquí veiem, es quedarà, ja de petit, se li quedaran molt marcats els sermons de la sembra i la sega, dels camperols, no? Aquestes analogies de la Bíblia, aquestes paràboles de la Bíblia, de la recol·lecció, no? Del pagès, que el portaran a tenir un amor per la natura molt gran, un sentit de la moral també molt gran, de la injustícia, sobretot de la injustícia cap a la gent més pobra, dels camperols, dels obrers de la ciutat. Per tant, ja veiem des dels primers moments en l'obra de Van Gogh, que comença tard a pintar, l'església, no? Una església, aquesta és l'església del seu pare, on treballava, per què no dir-ho, sí, el seu pare, i aquestes analogies del sermó de la sembra i la sega que sempre seran tan importants per ell amb aquests segadors, amb aquestes espigadores, etc., molt influenciades per l'art de Millet, oi? Segur que us haurà recordat a les espigadores de Millet, que el transportaran a posar-se de part dels petits, de part dels indefensos. No? Comença, doncs, tard a pintar, com us dic, l'any 1885, perquè abans de pintar passa per tot un pèriple de professions que, com us he dit al principi, no acaba. No acaba l'escola, no se sap per què, i l'any 1869 el posen a treballar amb aquest home que veieu aquí, que és el seu oncle. El seu oncle que tenia una galeria, la Galeria Goupil, a La Haia. Comença a cartejar-se amb el seu germà Theo. Les cartes de Van Gogh es recolliran en un llibre que es diu Cartes a Theo, que us recomano molt de llegir, i l'oncle, que es deia també Vincent, era representant i marxant a La Haia de la Galeria Goupil de París. Van Gogh comença a treballar, doncs, en aquesta galeria que veieu aquí, però tindrà molts problemes, perquè és tan honest que inclús no recomana als clients de comprar certes obres perquè les troba no prou bones i inclús a vegades els diu que són massa cares. El seu germà Theo sempre estarà al seu costat recomanant-li d'actuar d'una manera o d'una altra i fins i tot el recolzarà econòmicament sempre. Estarà a les sucursals de Londres, de Brussel·les, les sucursals de Goupil, i rebrà a la vegada fracassos amorosos bastant constants, com per exemple amb Ursula Loyer, que faran que s'aïlli moltíssim, que Van Gogh s'aïlli moltíssim només llegint la Bíblia, sempre estigui sol, i aquest aïllament de Van Gogh serà una constant en tota la seva vida. L'any 1876 és acomiadat Vincent van Gogh i, per tant, haurà de refer la seva vida d'alguna manera o d'una altra i se n'anirà a Ramsgate, a Anglaterra, entre l'any 76 i el 77 per esdevenir mestre, un mestre d'un internat. Però tampoc li anirà massa bé i tornarà a Amsterdam, on es dedicarà a estudiar teologia, però degut a la seva disconformitat amb les normes acadèmiques de la universitat, finalment deixarà aquests estudis. Aquí veieu l'escola de Ramsgate, un petit dibuix dels primers dibuixos de Vincent van Gogh, interessant, ho veieu aquí, quan estava a Anglaterra. Ja sabeu que Van Gogh comença a pintar tard, però fa alguns dibuixets abans. Decideix anar-se'n com a missioner a Bèlgica, a Botagín, concretament l'any 78, a unes mines de carbó, i en aquesta vessant que sempre el definirà tant altruista, tant de la moral, de la religió, espiritual, que havia après a casa seva i sobretot del seu pare. Serà conegut com el Jesucrist de les mines i voldrà imitar la vida de Crist, inclús renunciant a tenir un llit, desprenent-se de totes les seves possessions i per anar a ajudar els ferits i els moribunds de les mines, que eren molts, tal com, per exemple, ens narra en aquesta mateixa època Émile Zola a través de novel·les com Germinal, que us recomano també de llegir.
Aquest fet de no voler viure com els propis, de voler viure, perdó, com els propis miners farà que a la gent que viu bé no li agradi molt i l'acomiadin. I finalment Van Gogh trenqui amb la seva família, que veu que ell és un desastre. Aquests miners eren aquí, i aquesta és una fotografia de les mines on van a treballar Vincent van Gogh i que va ser acomiadat com sempre. I aquí un petit dibuix d'aquest mateix paisatge que va fer Vincent. Ja ha basat el dibuix cada vegada més, de tal manera que el seu germà Theo li recomana que, sisplau, es dediqui a pintar, que pintar també és una manera d'apropar-se a Déu. I aquesta idea a ell li agradarà molt. Són dibuixos molt religiosos que denoten aquesta vessant d'un home que volia ser missioner, un home que volia estudiar teologia i, per exemple, aquí veiem un Ecce Homo, un Jesucrist, quan va davant de Pons Pilat i és jutjat abans de ser crucificat. Per tant, veieu una mica els interessos de Van Gogh. Les primers pintures i dibuixos apareixen en aquesta data que veiem aquí, situant-se entre La Haia i Noyen, i Theo el convenç de servir a Déu, com us deia, a través de l'art. Decideix ser pintor i comença a pintar. Aquesta és una prostituta amb la que ell tindrà una relació. El que passa és que era alcohòlica i era molt complicat de viure amb ella en aquest sentit i finalment Van Gogh la deixarà. Era una dona que inclús havia tingut un fill i ell l'ajuda a cuidar aquest fill, tot i que no era seu, no era de Van Gogh. Van Gogh pinta, Van Gogh fa petits dibuixos amb una llibreta, com els que veiem aquí, i ja veieu que s'interessa per la terra, pels més pobres i sobretot per uns pobres cansats i tristos, en posicions melancòniques com aquesta que veiem aquí d'aquest senyor. La vida dels camperols, que deu molt a la pintura de Millet, del seu estimat Millet, aquest pintor del realisme francès, que tant li agrada a Van Gogh, i és un pintor rural, un pintor rural que reflexa la vida dels més pobres, la vida també a l'església dels poblets i que s'influeix molt de la pintura de Millet, com veiem aquí en aquests segadors d'aquesta pintura. Comença a haver autorretrats, un home profund, de mirada profunda i melancònica, que, com el seu estimat Rembrandt, també patriota holandès, sempre reflectirà la seva psicologia, seguint els passos de Rembrandt. Millet i Rembrandt, doncs, són els grans referents de Van Gogh quan és jove. Comença a fer unes cares gairebé escapçades com una escultura de gent patint, de gent cansada, sobretot, que seran les cares d'aquests segadors, dels que teixiran també, com aquest senyor d'aquí, dels menjadors de patates, que aquest famós quadre dels menjadors de patates que veiem aquí, que és la gent que no té pràcticament res per posar-se a la boca, que viu en aquest entorn rural i que reflexa una gran influència de la pintura barroca amb aquest tenebrisme, amb aquest clarobscur, amb aquest ús dels colors foscos i d'una pinzellada empastada que recorda molt a Rembrandt. La cara, els ulls d'aquesta gent sembla gairebé sortir de la cara de lo prims que estan i Rembrandt volia reflectir a l'ambient que es respirava allà. És un ambient lleig i per això la gent és lletja. És una lletjor que reflecteix de forma simbòlica la vida misèrrima d'aquesta gent. Amb qui es fixava llavors Van Gogh per pintar això? Amb Lenain i Lorrain, que eren dos pintors francesos barrocs que també tenien pintures de gènere en les que veien a pagesos com aquests d'aquí en posicions molt quotidianes. El que fa Van Gogh és aquesta quotidianitat, dotar-la d'una profunditat molt gran, amb uns ulls, amb una cara, amb una pell molt expressiva, una pinzellada empastada i que recorda molt el que seria l'obra de Rembrandt.
No siempre son interesantes aquests personatges, pero cuando se tiene paciencia con ellos se ve todo lo que hay de millet en esas persones, tot el que hi ha de realista, d'humà i de patiment en aquelles persones, com podem veure també a través d'aquestes botes deixades que reflexen una mica aquest malestar, aquesta pobresa i aquesta humilitat de tota aquesta gent. Algunes altres obres ens recorden una mica l'impressionisme, com aquesta, amb la noia vestida de blanc o aquests paisatges en aquest plein air que ell doncs, sap agafar del que llavors estava de moda, que era l'impressionisme, i Van Gogh va creixent, aquest loco del pelo rojo, com aquella pel·lícula ens diu, la famosa pel·lícula, i finalment estarà movent-se entre Anvers i Amsterdam, on visitarà el Rijksmuseum, que l'impressionarà moltíssim, i començarà a visitar també els pintors impressionistes. Farà obres com aquesta, realment molt moderna per aquell moment i que reflexa també doncs, sempre la seva interès per la mort, per la vida i la mort, els girassols que giren buscant el sol, giren doncs, buscant la vida, la llum, i Déu serà el símbol de Déu i el símbol de l'artista que sempre va buscant a Déu, buscant la veritat i buscant l'autenticitat. L'any 1887 s'estableix a París, una ciutat que no li agrada, no li agradarà gens perquè estarà massa gris i no té color, perquè està massa ciutat i a ell li agrada la vida rural, l'autenticitat, i creu que la innocència està absolutament corrompuda, perduda, a través de la civilització de la metròpolis que és París. S'estableix a Montmartre, serà amic de Toulouse-Lautrec, i allà el coneixerà a través de l'Acadèmia de Fernand Cormon, però també entrarà en contacte amb altres artistes com seran Pissarro i Seurat, que són els impressionistes, i Gauguin. Aquest és un retrat que li fa al pastel Toulouse-Lautrec. Van Gogh dirà que marxarà de París també perquè si no esdevindria alcohòlic, perquè sempre anaven molt de festa per les nits i bevien molta absenta. I ell dirà que al final haurà de marxar de París perquè si no esdevindria un alcohòlic. Ell comença a pintar una mica, com veiem aquí, a la manera de Monet, amb uns colors més vius, amb una pinzellada més a la manera de Cézanne també, i comença a tenir aquesta influència de l'estampa japonesa que Toulouse-Lautrec li transmet sobretot, ja que Toulouse tenia una col·lecció, després Van Gogh la iniciarà, i inclús es disfressaven molt sovint de japonesos. El père Tanguy, perquè li deien així, pare Tanguy, en el fons no era un pare, però era el senyor Tanguy, era un venedor de pintures i molt sovint intercanviaven pintures a canvi de quadres. També els hi proporcionava aquestes estampes japoneses que veiem que decoren tota la paret darrere de la qual veiem aquest senyor, aquest père Tanguy, amb una pinzellada cada vegada més vista, més nerviosa i més expressiva, que definirà definitivament la pintura de Van Gogh. Una pintura que en aquests moments esdevindrà sistemàtica, esquemàtica, amb una línia negra molt marcada, típica de les estampes japoneses, cada cop amb menys perspectiva i uns colors més plans que denoten la influència de tot aquest art japonès, tal com podem veure en aquest ametller d'una factura tan oriental, d'aquest decorativisme, d'aquest arabesc que fa així, els arabescos fan així, tan típicament orientals, que a Van Gogh, com a Toulouse-Lautrec i tot el modernisme, els hi agradaran tant. Aquí veieu un tren, com passa per sobre del pont, també li interessava tot això, la vida moderna que es feia llavors en allà, la plasmarà, però se'n cansarà, com deia, molt aviat. Aquí veiem uns reflexes de la llum sobre de l'aigua, molt a l'estil de Monet i dels interessos de Sisley també, que ell agafarà, com veieu aquí, claríssima la influència de Monet, del líder dels impressionistes, però que a poc anirà deixant enrere, això també té el Moulin de la Galette,
tots aquests molins que representaven Renoir i els impressionistes seran el que Van Gogh farà en aquests moments, però que deixarà aviat. Aquesta dona, per exemple, ens recorda molt les dones soles de cases de Degas, que veuen absenta en el Moulin de la Galette o en els bars, aquesta dona sola, no? Aquesta soledat que és tan característica de Van Gogh, no? Un tema molt important que acabarà fent que es suïcidi, no? Sentint-se sobretot sol i abandonat, que ja veiem en aquestes primeres figures. L'absenta, de nou, aquesta beguda prohibida ara, que molts d'ells es prenien a una mica a l'estil de Toulouse-Lautrec, i d'aquesta manera veiem com Van Gogh va agafant de tothom. Però aquí, per exemple, en aquest autorretrat ja veiem com és ell, amb aquesta línia tan nerviosa, tan arbitrària, tan empastada, que gairebé sembla com una radioactivitat, no? Que reflexa doncs, el nervi intern i la tensió interna de Vincent Van Gogh. A l'any 88 s'establirà a Arles, per consell de Toulouse-Lautrec, que li dirà, si vols veure el sol, vés-te'n a Arles. I finalment ell dirà que vull veure per fi el sol més fort, això li dirà al seu germà Theo en una de les seves cartes, i me'n vaig a Montmartre perquè si no em tornaria alcohòlic. S'instal·larà a la Casa Groga, que és aquesta que veiem aquí, on voldrà fer una comuna d'artistes. És a dir, Theo li recomana, per què no fas aquesta comuna i m'envies els quadres a mi, que jo te'ls intentaré vendre a la meva galeria, a la Galeria Goupil, des de París, i la Casa Groga la començarà a decorar a través de dibuixos, de pintures, que posarà per totes les seves parets, a les 4 habitacions, i també li dirà en aquest estudi, l'estudi del sud, també li dirà en aquesta comunitat. Al fons veieu la Casa Groga, és una altra vista des d'una altra perspectiva, i aquesta obra serà una de les que utilitzarà per decorar la seva casa amb uns colors plans que a Van Gogh li donen la sensació de tranquil·litat. Serà una obra de les preferides de Van Gogh, que li aportaran molta calma, molta tranquil·litat. La voldrà fer molt simple, amb aquesta simplicitat de veritat que buscava, i a la paret hi veiem els retrats de dos amics seus. Per tant, posa retrats d'amics seus, fa una cosa molt personal, no? Sin punteado, sin sombreado, nada, simplemente colores suaves en armonía, dirà sobre aquesta obra, no? Buscant una sensació de solidesa, de permanència i de tranquil·litat. Els segadors, molt importants sempre, amb un groc cada cop més pujat, un groc viu, molt bèstia, sempre propi de Van Gogh, el color groc del sud, de la Provença, amb una pinzellada cada cop més empastada, i sempre amb l'analogia de la sembra i la sega, la paràbola de la Bíblia, del segador, del que reculls serà el que tu sembres, de la paraula també de la llavor, que d'una llavor pot sortir tota una flor, i totes aquestes metàfores i paràboles crearan el seu art. Aquí veiem també un groc contraposat a un lila. El groc i el lila són colors complementaris i, per tant, Van Gogh utilitza també les noves teories del color que fa que vibri molt més la nostra retina. Veo en este segador una vaga figura que lucha como un diablo en pleno calor por acabar su faena. Veo en él la imagen de la muerte, pero en esa muerte no hay nada triste, pasa a plena luz, como un sol que inunda todo en un que brilla purament. No? Què passa amb això? Ell, veieu que és molt religiós. A Van Gogh molt sovint no es coneix aquesta faceta i és fonamental. Sense aquesta faceta espiritual i religiosa no s'entén res. Contraposant a quadres tan simbòlics i religiosos com el que acabem de veure, també sap treballar la nit, l'obscuritat, les tenebres i el pecat, és a dir, tot el contrari, que impregnaven la nit d'Arles amb locals de mala mort com aquest d'aquí, on tothom està borratxo i desesperat.
De nou els colors complementaris, el color vermell i el color verd, per expressar la violència que es llegia en aquest lloc de noctàmbul. Uno se puede arruinar, volverse loco o cometer crímenes. He tratado de expresar con el rojo y el verde las terribles pasiones humanas. La sala rojo sangre, és a dir, totes aquestes textos de Van Gogh que podeu fer-vos la pausa en el vídeo i llegir-los tranquil·lament, jo aprofito per parlar i aprofitar aquesta hora. Vosaltres poseu la pausa i llegiu, sisplau, els textos que us estic posant. Arriba l'any 88, 1888, aquest personatge vestit com molt indígena, perquè de fet tenia arrels indígenes i espanyoles, que és Paul Gauguin. De fet, ell era peruà, la seva mare era peruana. Presentía algo normal, diu Gauguin, i me resistí largo tiempo en anar allà, en aquesta invitació que li fa Van Gogh d'anar a Arles, però finalment Vincent el convenç i Gauguin s'estarà del 21 d'octubre del 1888, s'hi estarà 2 mesos. Aquest és el retrat que fa Gauguin del seu amic Van Gogh mentre finta girassols. Els girassols són la flor nacional del Perú i li agradaven molt a Gauguin. Van Gogh ho sabia i per això li va pintar girassols amb ell, a part de la simbologia de la qual ja he parlat abans, del girassol que tant li agrada a Van Gogh i que tants girassols hi ha a la Provença. Va pintar girassols per decorar les habitacions amb un color empastat i un groc molt pujat de to, com veiem aquí, i farà diferents versions per tal de decorar la cambra de Gauguin. Con la esperanza de llegar a vivir con Gauguin en nuestro estudio, quiero pintar una serie de cuadros, nada más que grandes girasoles. Us ho llegiu tranquil·lament, aquest text, i jo segueixo amb la conversa. Aquest també és un text que us he posat de Paul Gauguin sobre la seva estança a Arles, amb un llibre que es diu Antes i Después. Una mica perquè pugueu veure, vaig a treure'm d'aquí perquè pugueu posar la pausa, una mica com ell concep aquesta estada a Arles, perquè Van Gogh en té una visió i, en canvi, Gauguin en té una altra. Gauguin arriba una mica superior, una mica a ensenyar Van Gogh i, en canvi, Van Gogh el rep com si Van Gogh fos inferior. És a dir, hi havia una relació de mestre-deixeble, Gauguin, mestre, Van Gogh, deixeble. Tot i que eren molt amics i s'intercanviaven moltes coses, Van Gogh l'admirava per aventurer, per radical, perquè viatjava i feia tot allò que ell no podia fer, no s'atrevia a fer. Aquesta és una obra de Gauguin del mateix local que hem vist abans, amb Van Gogh, però veieu que no hi ha una pinzellada nerviosa ni empastada, sinó que és plana i estàtica. Són diferents les estètiques de Gauguin i Van Gogh. Si us poseu a veure l'altre vídeo que vaig fer sobre Gauguin, veureu una mica les diferències. La mateixa senyora la trobem aquí. Aquesta està feta per Gauguin i aquesta està feta per Van Gogh. Fixeu-vos que si a Gauguin li interessa el color, és un color arbitrari, la cara està feta per taques que no existeixen a la realitat. Amb Van Gogh la cosa és molt diferent i importa molt més la pinzellada, el gest, el nervi. Per tant, Gauguin podríem dir que és el color arbitrari i Gauguin el gest arbitrari. Us he posat també aquí més textos que feien, parlaven sobre Delacroix, sobre Rembrandt, i les discussions eren elèctriques, deien. Similituds, aquesta evasió, aquesta sensació de ser peregrí, l'autodidactisme, la crítica social, el sentir-se contra la societat, l'arbitrarietat del color i l'altra, l'arbitrarietat del gest, és a dir, l'expressivitat, aquesta via expressionista de la qual us parlava, les afinitats literàries, sobretot amb el simbolisme, Baudelaire, Mallarmé, Rimbaud, i les afinitats pictòriques com Delacroix, Rembrandt, Cézanne, Daumier, i també un dels passatemps que seria anar a bordells.
Però, en canvi, Gauguin era molt apassionat, molt radical, molt aventurer, no venia molt, era conegut, era molt respectat, i tot això Van Gogh no ho tenia. Era teòric, introspectiu, solitari, fracassat a nivell professional. Van Gogh pintava directe del natural, Gauguin feia molts més esbossos i també s'intercanviaran obres com aquí veiem la cadira de Gauguin pintada per Van Gogh, la cadira de Van Gogh, pintada per Van Gogh també aquí, és a dir, Van Gogh pinta les cadires d'ambdós, però també s'intercanvien obres perquè les que fan i se les intercanvien i les miren. Per exemple, aquí veiem aquesta dona pintada per Gauguin amb unes línies molt clares, negres, típiques de Gauguin i la tècnica del cloisonné, que si mireu el meu vídeo ho veureu molt bé, amb una manera de pintar molt escultòrica, molt volumètrica, molt derivada de Cézanne, i en canvi en Van Gogh aquesta volumetria, aquesta composició no hi és i se'n va molt més cap al color pla i cap al gest en aquest sentit. Hi ha molta diferència entre les dues pintures, tot i que reflexen, és el retrat de la mateixa dona. Autorretrat de Van Gogh amb l'orella tallada. Van Gogh, Gauguin ja ho diu, que es troba, a vegades s'aixeca i veu que Van Gogh se'l troba a sobre, Van Gogh ha vingut com sonàmbul al costat del seu llit i gairebé se'l troba a sobre i sempre diu que té molta por, té por que Van Gogh li faci alguna cosa. I finalment Van Gogh li fa una cosa i en una discussió realment es posa molt violent i al final acaba tallant-se ell la seva pròpia orella. Aquí us he posat el text en el que Gauguin explica quan Vincent se'l trobava gairebé en el llit i que ell no se'n recorda pràcticament el Vincent, que s'aixeca i que va al seu llit i el mira fixament. I com ell el contesta, com ell el perdona, però després explica una mica l'atac que li va agafar a Van Gogh, que persegueix a Gauguin i gairebé el mata. Si podeu llegir aquest text, el faig així i així, per tal que el pugueu llegir amb tranquil·litat, sent una cosa darrere seu, es dona la volta i veu com Vincent s'avalanxa contra ell amb una navalla oberta a la mà, amb la qual cosa, esclar, Gauguin marxa i Van Gogh acaba tallant-se ell mateix l'orella i oferint-li l'orella a una prostituta. Aquests textos vull que us els llegiu amb tranquil·litat per veure una mica tota la idea de Gauguin. M'hem mogut una mica en la imatge perquè ho pugueu llegir amb calma. El text acaba aquí y Van Gogh, de regreso a casa, se había cortado inmediatamente una oreja. És a dir, i finalment la dona embolicada, ben lavada i encerrada en un sobre, li dona amb una noia. He aquí un recuerdo mío. I després fuig a casa per dormir. Van Gogh, després d'aquest episodi, ingressa immediatament a un sanatori de forma voluntària i comença a tenir atacs reiterats. Inclús durant aquests atacs es veu que menja inclús la seva pròpia pintura i això farà que s'ingressi voluntàriament al sanatori de Saint-Rémy. L'any 1889 tindrà un atac de nervis molt fort, començarà a tenir atacs de nervis reiterats, com he dit abans. Els veïns diran que és un boig perillós. Per tant, verdaderament Van Gogh cada vegada es quedarà més en el sanatori i acabarà visquent en aquest sanatori. Un sanatori que es pot visitar a Saint-Rémy, que pots veure l'habitació des de la qual pintava i com començam a veure un gest molt més nerviós, molt més marcat, una pinzellada molt més empastada. Aquesta és la seva habitació abans de ser restaurada. Des de la finestra podia veure tots els camps. I aquí us deixo de nou un altre text
en el que parla de l'hospici de Sant Remi i de com ell veu el seu propi ingrés en aquest tipus d'institució. Ell veu molt clar que ha d'entrar tanto para mi propia tranquilidad como para la de los demás. Em moc també per la pantalla per tal que pugueu anar posant una pausa i anar llegint aquest fragment de Cartes a Theo. Ja veieu com ell el que farà serà bàsicament pintar aquest sanatori on està ingressat en aquestes pintures i com ell cada cop se sent més trist, més sol, més enfonsat, o com en aquest fantàstic autorretrat que es farà en aquesta època. És l'època on pintarà millor, s'ha de dir la veritat, sobretot aquests cels estrellats, com en aquesta obra d'aquí, que és fantàstica. Sembla que les estrelles prenguin vida, unes estrelles que recorden molt aquesta visió espiritual de Van Gogh. El cel és molt important per ell, la llum és molt important per ell, és on es troba Déu, és on es troba Crist, és on es troba l'esperit, la llum, la mort també a la vegada. I pintarà l'únic quadre que vendrà gràcies a Theo, que són aquestes vinyes vermelles. Serà l'únic quadre que pintarà Van Gogh en tota la seva vida. El color és el quadre al que l'entusiasme és a la vida, dirà Vincent Van Gogh. Pinta amb èmfasi, pinta amb deliri gairebé dionisíac, com diria Dalí, pinta amb força, amb un groc molt groc, que en aquest cas contraposen el lila, el seu color complementari, en aquests gladiols. La línia esdevindrà cada cop més quebrada, menys recta, més nerviosa, com en aquests gladiols que veieu aquí. I, de fet, la natura morta serà una constant en la seva obra. De fet, ja des de molt jovenet en farà de natura morta. És un dels temes preferits per Vincent Van Gogh. La sembra, la sega, el cel, la natura morta, els girassols, els xipressos, els oliveres i la natura com a símbol diví, com a creació divina en la que Vincent projecta el seu malestar, projecta la seva soledat. Sempre ho explica ell en els seus textos. Jo sento la soledat en aquests camps en els quals jo em moc, noto, la percebo, la sento. Ja aquesta obra ens indica aquesta rabiosa intensitat que sent Vincent a dins seu, amb aquest gest absolutament descontrolat, que tant va ser criticat, perquè, clar, el veien un gest descontrolat, poc acadèmic, poc rigorós, poc acabat, però, en canvi, aquí està la gràcia, precisament de l'esbós, de l'espontaneïtat del traç, que tan característic serà després de les avantguardes, per exemple. El xiprer, com us deia abans, mi ambición se limita a unos cuantos terrones de tierra, al trigo que brota, a un ciprés. És a dir, el xiprer és aquella forma que ens uneix amb Déu, aquesta elevació que ens uneix l'home amb Déu, és el símbol de la resurrecció, perquè les fulles són perennes. Per això els xipresos estan en un cementiri i per això aquí veiem un xiprer amb la lluna i el sol, l'eternitat, és absolutament l'univers complet, la unió espiritual amb el tot, i és un quadre molt pròpiament de Van Gogh, d'aquest període, com ho serà la nit estrellada. La nit estrellada s'ha fet molt famós, però aquests quadres serien igualment importants, amb un sol molt present, amb una unitat amb el tot, amb una espiritualitat que ho impregna tot, amb una presència divina en tot. És la natura que viu, la natura que respira, la natura que pren forma, que té personalitat. És un viure a Déu a través de la natura, a través dels olivars de la Provença, dels xiprers de la Provença, uns xiprers que no tenen res de rectes, ni unes oliveres que tampoc tenen res de rectes, és que expressen moviment, que expressen espiritualitat,
que expressen tensió, com ho farà la nit estrellada de l'any 1889. Ja veiem doncs, que Van Gogh aquí està imaginant, perquè evidentment no hi ha cap nit que sigui així, amb aquests cometes, la llum divina, la llum que ens empara, la llum que gairebé d'èxtasi dionisíaca, extàtica, no? És un moment d'èxtasi, aquest moment, d'unió amb el tot, com reflexa el xiprer, com reflexa l'Església, tots aquests elements verticals que van a buscar a Déu, que ens uneixen amb Déu, i Déu a la part de dalt, amb la llum, les estrelles i el moviment que reflexa l'amor i l'espiritualitat que impregna l'univers. Buscant un tipus de pintura que produeixi un consol espiritual, com dirà Van Gogh, un consol sobretot davant de la mort, un consol... L'Església representa lo petit, l'home que intenta arribar a Déu, en canvi l'estrella és el propi Déu, les ànimes, els àngels, són d'aquestes visions realment molt espirituals i molt religioses de Van Gogh, que va voler reflectir en aquest quadre l'hora del dia en la que se ven los verdes escarabajos i les cigarres vuelan de tanto calor, amb tota aquesta simbologia que us he comentat i amb una potència del gest que és el que fa d'aquest quadre. Una pioner de la via expressionista, un pioner de l'avantguarda, perquè ara sí, ja no imita en absolut, sinó que és un quadre que el gest ja és absolutament una nova visió de la realitat que ens pot apropar a altres pintors expressionistes com Kokoschka, per exemple. Aquí diu Kokoschka, perdoneu, és Kokoschka, amb la tempestat, amb aquesta visió tempestuosa, amb aquestes línies retorçades, com diria Van Gogh, com en el corte de madera vieja. Fixeu-vos-hi com podem assimilar aquesta onada de Hokusai amb aquestes onades a l'esquerra de Van Gogh. Les estampes japoneses amb aquesta arabesca, aquesta línia ondulada, com li afectaran a Van Gogh, com li influenciaran a Van Gogh, tal com podem veure aquí. Finalment, a l'any 1890 s'instal·la a Auvers-sur-Oise, on hi havia Pissarro, on hi havia el doctor Gachet, i està un poble que està molt més a prop de París. Van Gogh se sent més a prop del seu germà, el pot visitar els caps de setmana, i el doctor Gachet, un doctor molt important, molt conegut entre els artistes perquè era un home que era un pintor frustrat i era un gran col·leccionista, doncs hi anaven tots en allà, era el metge dels artistes, de Pissarro, per exemple, no? I el tractarà, el doctor Gachet el tractarà perquè en aquests moments Van Gogh cau amb una soledat i tristesa extremes, tal com ell expressa a través de les seves cartes. La línia recta desapareix del tot, és una línia nerviosa, insegura, violenta inclús algunes vegades, fràgil, que denota una fragilitat interna de Van Gogh i un amor per tota la natura que es desprèn de tot això. Veieu l'església de nou, un dels símbols de Van Gogh, i amb un gest molt clarament marcat i molt poc, cada cop menys real, menys imitatiu. El doctor Gachet també patia d'atacs de melanconia, com el propi Van Gogh també en tenia. Aquesta posició així, perquè ell també patia depressions, també era pèl-roig, i aquí Van Gogh el representa amb a les mans una planta que servia per curar homeopàticament, era un metge homeopàtic, la melanconia i la depressió. Finalment, Van Gogh va veure el seu germà a París i torna molt trist perquè el seu germà li diu que no té diners, que li està anant malament el negoci, i Van Gogh acabarà els últims dies passejant-se per Auvers-sur-Oise, però ja fent unes obres que denoten un paisatge que no té fi, que ens transporta cap a un horitzó, cap a un destí que no direm inhòspit, però un destí que s'esbossa al fons, que no sabem, uns camins que no sabem on ens porten i uns corbs que comencen a aparèixer que denoten una mica aquesta mort, aquesta
final de la seva vida que tindrà Van Gogh amb aquests cels tempestuosos que anuncien el seu suïcidi. Ell no volia ser una càrrega pel seu germà, una càrrega econòmica, i probablement per això es suïcidarà, a més, amb un atac de melancolia, amb un atac de depressió, tirant-se un tir al pit. Theo Van Gogh, Theodor, el veieu aquí, morirà molt poc després, era molt la unió que tenien els dos germans i els dos estaran enterrats a Auvers-sur-Oise. Per tant, amb això ja acabem aquest capítol dedicat a Van Gogh, un artista que, molt diferent de Gauguin, Gauguin era un home fort, tot i que va acabar també amb sífilis, addicte a la morfina i no massa content. Van Gogh era un home menys fort, un home que es va acabar suïcidant, tot i que Gauguin també ho va intentar de suïcidar-se. Eren homes insatisfets, homes que no pertanyien al seu temps, homes que no els agradava el seu temps i que expressen el seu malestar o benestar a través de la seva pintura, però que en tot cas és una expressió del sentiment intern, de l'emoció interna, sigui a través del color com Gauguin, a través del gest com Van Gogh, i que per tant anticipen en aquest cas l'avantguarda, perquè les avantguardes són abans que tot no una imitació de la realitat, no busquen la bellesa en el nivell acadèmic, proporció, harmonia, simetria, sinó que busquen abans que tot l'expressió. Busquen abans que tot ser un art autònom, independent de la realitat. Crear inclús una segona realitat amb uns codis propis. I així, això és el que ens ha de quedar aquí per entendre Van Gogh i Gauguin, que seran els grans pioners d'aquesta via expressiva de les avantguardes. Moltes gràcies i ens veiem al proper capítol.